Supermercats Capravo endega un any més la seva campanya de productes catalans. Ja fa més de 20 anys que Capravo desenvolupa aquesta iniciativa en els 270 supermercats que té a Catalunya amb l'objectiu de millorar el coneixement dels productes agroalimentaris catalans entre els consumidors. El conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, Josep Maria Pelegrí, i l'equip directiu de Capravo han presentat l'edició d'aquest any en el supermercat Capravo de l'Illa Diagonal de Barcelona. En aquest acte s'ha valorat especialment el recolzament que aquest tipus d'iniciativa suposa per als productors locals i per al consum de proximitat. I cada vegada crec que hi ha major consciència de que els productes han de ser de proximitat, han de ser aquells productes de temporada i que tu consumeixes més habitualment i més a prop. Per tant, quan Capravo ofereix això a través d'aquesta campanya de promoció que estem fent ara i que estem promocionant, crec que està fent una molt bona feina i el client ho aprecia, ho valora i a més, en correspondència ve a comprar i adquirir els seus productes de consum a Capravo. La meitat de la facturació de Capravo correspon a productes de proveïdors amb seu a Catalunya. L'aposta pels productes catalans s'emmarca dins la política de la companyia de compromís amb l'estalvi, l'assortiment, la qualitat i la potenciació dels productes frescos. El producto local es uno de nuestros puntales, una de las cosas en las que nos podemos diferenciar. Nos diferenciamos en la libertad de elección, en un surtido muy amplio, nos diferenciamos en el fresco de calidad. Y una de las cosas que nos ayuda a diferenciarnos en el fresco es el producto local, un producto de calidad, cercano, bueno, de más valor para el cliente. Jo diria que el consumidor català és sensible a aquesta iniciativa perquè Capravo li aporta una promoció de productes de qualitat, de productes que són de marques reconegudes i que pot tenir durant tot l'any. La campanya Productes de la nostra terra d'enguany compta amb 730 referències, un 17% més que l'any anterior, de 120 proveïdors en més de 40 categories de productes i intenta donar resposta a un consumidor cada vegada més compromès amb un consum responsable. Doncs és una iniciativa que em sembla molt bé, tot el que sigui promocionar les coses nostres de la nostra terra és bo i més en aquest moment en què s'està parlant molt de consumir productes de proximitat, que penso que és positiu tant pel consumidor com per Capravo perquè demostra que té unes iniciatives molt properes a la gent i està donant allò que la gent està demanant. La campanya de productes catalans es du a terme especialment durant el mes de setembre, però al llarg de l'any els supermercats Capravo compten amb un distintiu específic permanent que indica els productes catalans.